I un dia te sobren vitamines, la casa i la teulada tan intenses. Aquest diumenge Sabadell va ser l'escenari d'una trobada del més curiós. Es tracta de la segona trobada de tintinaires de Catalunya, que després de l'èxit de la primera edició de l'any passat, que es va celebrar a Martorell, va decidir repetir, i ben a prop de casa nostra, a la capital de la comarca. En aquesta ocasió, estants amb còmics, figures de cartró per fotografiar-se al costat o la mostra d'equipacions esportives amb noms relacionats amb el món del Tintín van omplir els jardins de Caixa Sabadell. L'altra estrella va ser la mostra de vehicles on s'exposaven 4 exemplars d'automòbils apareguts en còmics com Tintín Amèrica, el Congo o el Lotus Blau, una de les peces més atraients per petits i grans. El president de l'associació Tintincat, Víctor Niubó, fa un balanç molt positiu del que va ser la jornada de diumenge. Molt positiu. Hem vist gent de totes les edats, hem vist la canalla gaudint, els pares gaudint-ne, hem fet tintinaires nous, pares que han recordat vells temps, hem vist molta gent feliç, que és el que preteníem, i a més molta gent que ens ho ha vingut a dir expressament que seguíssim així per la gran idea que hem tingut. I si bé el matí va tenir un caràcter lúdic més participatiu, durant la tarda es va representar 2 actuacions. La primera, l'obra de teatre On és Tornassol, que girava entorn del científic d'ulleres rodones lluïdes més que sordes del famós còmic d'Hergé. Més tard, l'actuació de la soprano sabadellenca Rosa Nonell, que en el paper de Bianca Castafiore interpretava l'ària de les joies de l'òpera Faust. Tot un fi de festa per tots els fans i desfans, com el meu amic Jordi, que de ben segur captivaria els records d'infantesa de petits i de grans. Tot i que fa diverses setmanes que les castanyeres fumegen pels carrers, la data correcta, la data en què les castanyes i els boniatos agafen el seu sentit, és la nit del 31 d'octubre a l'1 de novembre. Però aquest any tindrem, a part de les castanyes i els boniatos, tindrem els monstres aquests típics de Halloween, que en aquest cas seran els Mossos d'Esquadra a la nostra comarca perquè serà el dia que es despleguin. Però bé, la Norma Vidal avui ens portarà una oferta, una proposta, diria que triple, oi Norma, per la nit de la castanyada? Hola, bona tarda. Doncs sí, porto una proposta triple. En què consisteix aquesta proposta? Doncs aquesta setmana porto una proposta molt especial perquè falta tot just 6 dies per la nit del dia 31, la nit de les castanyes, els panellets i... Los espíritus, tío. Doncs entre castanyes i esperits, la Norma ens porta la primera proposta per aquesta nit de castanyada. La primera proposta és pels que volen una nit de castanyada així força tranquil·la i es tracta d'una escapada, diríem, rural. Tracta de llogar una casa rural, de les moltes que hi ha per Catalunya, a prop d'un dels pobles on es fan certs actes relacionats amb la castanyada i amb la nit de Tots els Sants. Per exemple, la Fira de la Castanyada que hi ha a Viladrau, a Osona, que es fa el dia 28 i el 29 d'octubre, però durant la setmana de la castanyada i de Tots Sants doncs s'hi segueixen fent diversos actes. Viladrau és un petit poble que té aproximadament 880 habitants i està situat al peu del Parc Natural del Montseny. Aquest poble és famós perquè hi ha moltes llegendes sobre misteris de fantasmes, esperits i així tradicions rotllo rares que podeu trobar a la pàgina d'internet del poble. Doncs en aquest poble s'hi fa una fira, com hem dit, i ens ofereixen torrada de castanyes, es venen castanyes, es fan caminades populars, també xerrades sobre l'apassionant món de les castanyes, tasc gastronòmic, una sèrie d'activitats que estan força bé. A més, també es fa un espectacle teatral al carrer, que aquest any es diu La Califa del Cavaller d'Espincella, i després, a part, en acabar, els firaires ens obsequien amb un tas de torrades amb all i mel, i després també ens donen menjar tardoral de terra endins. La segona proposta que porto, Albert, és a Sant Feliu de Sasserra, que es fa una fira de bruixes, es fa del 31 d'octubre i l'1 de novembre, els 2 dies. La fira aquesta de bruixes, hi ha gent amb escombres i coses així, o com va? Sí, tant, hi ha gent amb escombres i volen i tot, i a més fan conjurs que, et donen poders i tot. Doncs aquesta fira tot comença la nit del dia 31 d'octubre a les 11 de la nit, que comença la festa a càrrec dels més menuts a la plaça de l'Església, i després es fa un espectacle inaugural de teatre, i després també toca en concert el grup Camelot, i es fa una sèrie d'activitats que si poden els nostres oients poden anar a veure, que també estan molt bé.
A part de la proposta rural que us deia, també n'he portat una que és pels més cosmopolites, que es tracta d'una sèrie d'activitats que es fan a la ciutat, a Barcelona en aquest cas, que en primer lloc hi ha una festa de Halloween que es fa el dissabte dia 28 d'octubre al Centre Cívic Les Basses de Barcelona. I que... Halloween és això que han portat els yanquis, que la penya es disfressa i tira truco o trato i tira ous si no els hi dones caramels? Sí, i els nens es disfressen i aquestes coses. Val. No ho has fet mai, tu, això? La veritat és que no. Jo és que sóc més de carnestoltes que no pas... Estaries molt mono, no? Vestit de monstre? Bé, segueix, normal. Vale. Doncs aquesta festa que us deia, que comença a les 9 de la nit, també està al Centre Cívic Les Basses, com deia, al carrer Teide número 20, i està al districte de Nou Barris, que qui vulgui anar doncs és la línia 5 de Vilapiscina. Es tracta d'una festa on es farà tot el típic de la nit de Tots Sants, però a part també hi actuaran el grup Melotron, Lorena C i Farlango. I després una altra festa que també és pels cosmopolites en aquest cas, aquesta és molt graciosa. És la que organitza l'American Society of Barcelona, que és, diguem, la comunitat d'americans que hi ha al barcelonès, i es tracta d'una festa típica amb totes les coses dels Estats Units que es fan la nit de Halloween, amb nens disfressats com dèiem abans i tot el rotllo que té inclòs. Bueno, si voleu més informació sobre la festa aquesta, la trobareu a www.armaso.com. Molt bé, Norma. I bé, Tens una oferta també de cara a part d'atraccions, oi? sí senyor, aquesta és la que més t'agrada, no? Home, sí, la veritat és que sí. Jo vaig anar-hi fa 2 anys i m'ho vaig passar molt bé. I aquest any també aniràs. Sí, doncs la tercera proposta, com diu l'Albert, és passar el dia de la Castanyada i de Tots Sants a PortAventura, que, bueno, com cada any, PortAventura doncs, ofereix una sèrie d'activitats de Halloween i munta unes atraccions especials amb un passatge del terror inclòs, que jo em pregunto, i per què PortAventura no té sempre una atracció del terror? Perquè mai en té, només quan és Halloween. Perquè és un parc temàtic i hi ha diferents zones i cap d'elles és la zona del terror. Molt maco, però Euro Disney tampoc, i en té. Però Euro Disney no són àrees temàtiques, és tot el món Disney. No, sí que hi ha àrees temàtiques. Vols dir? Però a veure, on fiques un passatge del terror? A Polinèsia, a Penitents, a on? A Penitents, tio, pots fer alguna de terror al Far West? Però estàtic, sempre allà posat. Jo ho faria. O sigui, no del terror, però tot parc d'atraccions sempre hi ha atraccions de por i en aquest parc d'atraccions no hi ha res. Saps? És que no sé. Bueno, Ens parlarem amb el senyor de la Caixa, que és qui té una gran part de l'accionariat, i a veure si tenen alguna idea. doncs res, en aquest cas el passatge del terror està a Penitents, com deies tu. No sé si ho has dit perquè ho saps o perquè vas de listo. Perquè vaig de llest. Vale. I és el Far West al costat de l'Estampida. I bé, qui vulgui anar-ho a veure doncs està obert, ara és la temporada de Halloween, com ja sabem, i tanquen, em sembla, del dia 6 al dia 10 de novembre. I el dia 2 i el dia 3 també està tancat, així que no hi pots anar, Albert. Així que la gent que hi vulgui anar, el dia 1 de novembre sí que hi pot anar, que és el dia del terror. Bé, gràcies per explicar, que jo no he explicat. Que el dia 1 de novembre poden anar, que és el dia del terror, el dia 2 i el dia 3 està tancat, i el dia 4 també hi poden anar, i el dia 5, però el dia 6 es tanquen i fins al dia 1 de novembre, i no s'entren ningú de res, però és igual. Això és fantàstic perquè dius, què fem? Anem a PortAventura o anem a votar per al Parlament? Això anava a dir, que tot i que sí, el dia de Tots Sants sigui festa, el dia 1 i tot això, no us oblideu d'anar a votar, sisplau. Bé, després d'aquest rentat polític de Sarell, Saps fer panellets, tu, o què? jo de més petit sí que em van ensenyar el coleferna de coco i d'aquests de pinyons típics, però la veritat és que ha perdut una mica la gràcia. Doncs no te'ls mengis tots, eh? M'estàs dient gordo o alguna cosa així? No, però la meva àvia m'ho deia quan era petita. Ah, vale. És que saps què passa? Que si te'ls menges tots i no deixes res pels esperits, llavors et venen a estirar dels peus quan estàs dormint per la nit. Bé, doncs després d'aquesta gran, diguéssim, manera de poder anar a dormir tranquils aquesta nit, ens despedim de la nostra gran amiga Norma Vidal, que ens ha deixat molt més tranquils. Així que, Norma, fins aquí 2 setmanes. Vale, fins aquí 2 setmanes.